El Club Esportiu Europa ha canviat d'entrenador. Del Pedro Dolea ha passat Albert Porc. Avui hem fet una crònica i li donem la benvinguda al nou entrenador, que sembla una persona molt preparada. Bona tarda a tothom, gràcies per estar aquí. També és un plaer estar aquí acompanyat per Arturo i el nou entrenador, Albert Porc. Donem un pas endavant, penso. Volem mantenir el bo que hem tingut els últims anys. Hem d'agrair la feina feta els últims anys pel staff tècnic i els jugadors. Però comença una nova etapa i dintre d'aquesta nova etapa doncs estem convençuts que hem fet una bona aposta. Ens hem entès ràpidament per tot el que és la filosofia de futbol i filosofia de club. És molt important que les persones que vinguin aquí al club entenguin també la manera de funcionar. Bona tarda a tots els que esteu aquí. Bueno, ja ho ha dit el president, ha sigut ràpid. Per mi és impensable fa 6 anys o 7 anys que jo podia, en un moment donat, poder ser entrenador de l'Europa i aquí estic. Donar les gràcies a la Junta Directiva per la confiança, al Marc, gent que forma la Junta Directiva, per confiar en una persona que no té un currículum excessiu. L'únic que es coneix és el treball que he fet a Gavà, amb nanos joves, i bueno, tindrà la base de fer un bon joc. I bueno, que l'Europa hagi decidit que jo puc aportar pues, aquest futbol aquí, en aquesta casa tan gran i tan difícil com és l'Europa, pues, la veritat és que és un orgull. Molt content, amb moltes ganes de treballar. Jo sóc un entrenador que necessito moltes hores de treball, però res, a treballar, a lluitar i intentar millorar, que ja és prou difícil tot el que s'ha fet aquests últims anys, perquè la veritat és que el que ha fet en Pedro, que és amic meu, a més, i que sé que ell també ha portat per sobre de la sorra perquè jo també estigui aquí, doncs es poder millorar de la forma que jo crec que és el futbol i intentar posar l'Europa el més alt possible, que crec que és on es mereix. Corregido de mental, perquè la qualitat, no perquè la qualitat dels nanos que tenia allà fos menys, que no era així, sinó perquè, bueno, perquè les atxures d'uns jugadors i els altres són diferents. Però jo penso seguir jugant així, perquè és el que domino. No és el que sigui millor, però és el que a mi m'agrada, el joc de combinar, el joc de tindre la pilota, de no treure-te-la per treure-te-la, en fi, una sèrie de coses tècniques i tàctiques que són les que a mi m'agraden i que són vistoses. També són arriesgades, però són vistoses. I jo no les penso canviar, entre altres coses, perquè no sé fer-ho. Llavors, com que no sé fer-ho, crec que l'aposta del club, de la Junta Directiva, és per la meva forma de jugar. No? Llavors, doncs, bueno, suposo que entre totes aquestes coses, jo varia la forma de jugar. Però, primer de tot, és que la plantilla de l'Europa, si no és la millor de la tercera divisió, és de les dues o tres millors. I hi ha una gran quantitat de jugadors, 80 o 90%, que crec que són vàlids per lo que jo vull. S'han jugat d'una altra manera segurament aquests anys, però jo crec que tenen la qualitat i el suficient nivell com per jugar, perquè tampoc és res tan bo, dic, jugar com jo vull jugar tampoc és res tan difícil i tan complicat, però són jugadors de futbol, o sigui que no hi haurà grans canvis i no hi haurà grans daltabaix ni hi haurà notícies espectaculars, perquè la plantilla que ja és brutal, és espectacular i no hi haurà gran. Jo me'ls portaria a tots, perquè com estic en deute amb molts d'ells, me'ls portaria a tots. Però això és una cosa que m'agradaria i les possibilitats que tenen algun d'ells, una altra cosa és la realitat. Jo crec que la plantilla de l'Europa és suficientment potent i llarga i extremadament bona com per... Pot ser que hi hagi algun que en algun moment donat podem pensar que pot arribar l'hora amb aquest club, però ja et dic, primer la gent que hi ha, que és la més important és la gent que hi ha, i a partir d'aquí, doncs, en funció de la gent que vulgui seguir aquest projecte, doncs, a partir d'aquí doncs, ja veurem a veure què és el que es pot encontrar. Però primer la gent d'aquí, que jo crec que es mereixen seguir